Aquesta és la història d'un poble allunyat on la presència d'un feroç drac mantenia la gent trista i desemparada. Us vull explicar aquesta història terrible que pateix el meu poble. Un drac està espantant la gent i ens fa molt infeliços. Necessitem l'ajuda de tots i totes per fer que això pugui canviar. Ens ajudareu? Us demano, si us plau. Fins que un noble cavaller va aparèixer. Què són aquests grits? Qui és en perill? Jo, Sant Jordi, he vingut a salvar-te, princesa. Digues, qui s'atreveix a fer-vos mal? Sant Jordi, moltes gràcies. Hem de trobar un drac espantós que fa tremolar de por tota la gent del meu poble. Ens podries ajudar? Esclar! Hem de trobar-lo! Som-hi! Mira per aquí. Hi ha la cua. Hem de trobar el cap. Hi ha el cap, al darrere d'aquest arbre. Molt bé! Ara hem de posar totes les nostres energies per acabar amb ell. Necessitem l'ajuda de tots vosaltres. A la de 3, punxarem el drac amb l'espasa. 1, 2 i 3! Molt bé per Sant Jordi. Ara som lliures.